Nosaltres som el Dr. Richard Xiuan i som la Yerui, la Jana, el Jan i jo, el Jack. Nosaltres som el nostre nanorobot es diu Tuzer 2.0 i elimina els tumors cerebrals. Hem triat aquest problema perquè la gent que tenen tumors cerebrals poden tenir moltíssims problemes de salut, fins i tot poden morir. A més, aquest curs hem corregut la via de la Sagrada Família que estaven recollint diners per investigar el tumor cerebral infantil. Injectarem els nanorobots amb un vas sanguini prop del cervell. El nanorobot és esfèric i per fora porta unes molècules que només s'enganxaran a les cèl·lules cancerígenes. Nosaltres les hem representades amb uns escorapipes vermells. Un cop hagin arribat al cervell, amb les partícules de ferro s'escalfaran molt i amb un tipus de camp magnètic extern, les partícules de ferro, les cèl·lules malignes moriran cremades i així eliminarem el tumor.